El Gran Recapte recull 75 tones d'aliments a Terrassa. Entre divendres i dissabte, més de 600 voluntaris de diferents entitats, com Creu Roja, Cau o Gent Solidària, han col·laborat en la coordinació i la logística per recollir els aliments que s'han deixat a 30 punts de la ciutat. Aquest any els aliments recollits es quedaran a Terrassa i no s'enviaran a Barcelona, com en les darreres edicions. Èxit i també satisfacció des del Banc d'Aliments, doncs s'han aconseguit recaptar a tot Catalunya 3.000 tones d'aliments. Hola, què tal? Molt bona tarda. Us mostrarem de seguida com s'ha desenvolupat aquest gran recapte, però la ciutat i la comarca també han viscut més coses. Les avancem en titulars. Terrassa s'ha sumat a la commemoració del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Aquest diumenge, a la plaça Vella, diferents entitats han acostat a la ciutadania la realitat del col·lectiu. El teatre principal s'ha omplert de gom a gom aquest diumenge durant l'acte d'entrega dels Premis Terrassencs de l'any 2013. Els guardonats han estat Sílvia Alcántara, Rafael Aróztegui, Andreu Enric i Maria Galí. El Terrassa Futbol Club no havia guanyat al Gavà les tres últimes visites i aquest diumenge ha superat els del Baix Llobregat per 0-1. Sergi Pérez ha marcat el gol agarenc, tot i que el gran protagonista ha estat el porter Ortega. L'ambient nadalenc ja es comença a respirar a Terrassa. Aquest dissabte s'ha fet la inauguració del pessebre oficial i s'ha encès l'enllumenat nadalenc. Aquest any s'han instal·lat 223 punts de llum per tota la ciutat, més que l'any passat, però amb un cost més baix. Ja és Nadal a Terrassa. Aquest dissabte a la tarda s'ha inaugurat el pessebre al Raval de Montserrat i s'ha fet la tradicional encesa de llums. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat pels membres de la Corporació Municipal, ha donat el tret de sortida a les festes nadalenques. Aprofitant la inauguració del pessebre oficial, també s'ha fet l'encesa simbòlica d'un enllumenat especial. Aquest any s'ha volgut fugir del blanc i del blau i s'ha apostat per diferents colors i motius diversos. Aquestes són les característiques dels llums que il·luminaran els carrers del centre i dels barris fins al 6 de gener. Tot i que el cost és inferior al de l'any passat, s'han pogut instal·lar 223 punts de llum, pràcticament la mateixa quantitat que el 2012. En definitiva es tracta d'això, no? Que aquests siguin dies d'alegria, que siguin dies d'il·lusió, i amb aquests elements, en definitiva, el que fem és això, és dinamitzar la vida ciutadana, fer doncs, que la gent de Terrassa no surtin a fora a comprar, sinó que es quedin a la ciutat, que hi hagi un ambient amable, que hi hagi un ambient doncs, atractiu, que a més tot això doncs, va acompanyat de diferents activitats culturals que un any més es fan a la ciutat, i en definitiva tot plegat doncs, ha d'ajudar a dinamitzar el comerç urbà i de proximitat, especialment doncs, en aquest moment de dificultats. El pessebre ha anat a càrrec, com en els darrers 4 anys, de l'Agrupació de Pessebristes de Terrassa. L'autor ha estat Antoni Sasatornil i han participat Dani Casanova, Ricard Huguet, Josep Serrano i Elvira Ibáñez. Diverses corals terrassenques han posat la nota musical a la jornada, interpretant peces nadalenques un cop s'ha fet l'encesa de llums. Abans s'ha presentat La postal de Nadal, una obra de l'artista terrassenca Teresa Jordà. L'acte ha finalitzat amb una cercavila a càrrec de la banda de Terrassa que ha acabat el Vapor Gran. Èxit del gran recapte celebrat aquest divendres i dissabte a tot Catalunya. A Terrassa s'han recollit 75 tones d'aliments que aquest any es quedaran a la ciutat. En total, arreu del país s'han recollit 3.000 tones d'aliments, 300 tones més que l'any passat. El Gran Recapte ha recollit 75 tones d'aliments a Terrassa en la seva 5a edició. Durant tot divendres i dissabte ha estat un anar i venir constant de gent a tots els punts de recollida de la ciutat, en total una trentena. A Terrassa hi han participat més de 600 voluntaris de diferents entitats, com Creu Roja, Acau o Gent Solidària, que han col·laborat en la coordinació i la logística durant els dos dies. Banc dels Aliments ha organitzat aquest gran recapte, ha mobilitzat els voluntaris de la ciutat i les entitats del Rebost que han donat suport ens encarreguen una mica de la logística. L'Ajuntament ha cedit el recinte firal, aquí venen a parar tots els palets que estem recollint als supermercats i la setmana que ve aquí mateix farem la classificació i distribució dels productes, farem l'estoc, ho comptarem i en una setmana, 10 dies, estarà a punt per donar a les famílies. Aquest any s'ha introduït una novetat important. En les edicions anteriors, tot el que recaptava els municipis s'enviava a un magatzem centralitzat de Barcelona i es repartia en funció de les necessitats. En aquesta edició, el que ha recollit cada municipi s'ha quedat al mateix municipi. Els organitzadors han insistit en la importància de col·laborar en una iniciativa així, lliurant aliments bàsics. El que ens permet omplir un carro bàsic és l'oli, arròs, pasta, llet, però sobretot també insistim molt des d'aquí en recollir aliments per als infants, ja sigui per nadons, llet de continuació, papilles, i també galetes, cacau soluble, coses pels nens.
Les entitats que formen part del Rebost a Terrassa preveuen atendre unes 1.900 famílies al mes, el que significa unes 7.000 persones en total. A partir de dilluns es podrà seguir lliurant aliments. Aquest diumenge a Terrassa ha commemorat el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Els Diabòlics d'Ègara han conduït a ritme de batucada a una cercavila fins al Raval de Montserrat, on el regidor de Serveis Socials i el mateix grup han llegit un manifest. Terrassa s'ha sumat a la commemoració del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Durant diumenge al matí s'han instal·lat punts de trobada al voltant de la plaça Vella per representar espais de realització de la persona. Diferents entitats de la ciutat relacionades amb el món del lleure, la cultura, l'esport i l'educació han acostat a la ciutadania la realitat d'una persona amb discapacitat. Més tard ha estat el torn dels Diabòlics d'Ègara, que a ritme de batucada han conduït una cercavila fins al Raval de Montserrat. Allà, el regidor de Serveis Socials i els mateixos Diabòlics d'Ègara han intervingut en la lectura del manifest, que ha constituït l'acte central de la jornada. Potser hi ha molts dies internacionals que realment són un pur protocol sense massa sentit, però certament no és aquest el cas del Dia Internacional per la Discapacitat. Un dia que ens recorda, que ens situa, que queda molt per fer, que queda molt camí per treballar. Fem entre tots una ciutat accessible. Preparem-la per moure'ns-hi amb totes les llengües, totes les vies de comunicació. Les mans i els llavis són la llengua de les persones sordes que no hi sentim. La llengua de signes és la nostra llengua. Aprenem-la, posem-hi atenció. Sapiguem que les persones cegues també hi veiem, però a través de les nostres mans i dels vostres sons. Puntualment, podeu ser necessaris. Us demanarem que ens indiqueu, que ens deixeu els vostres ulls. La jornada ha acabat amb un dinar popular a l'escola La Naspa amb els membres de les associacions participants. I aquest diumenge també s'ha celebrat el Dia Mundial contra la Sida. L'índex de mortalitat de la malaltia ha baixat molt en els últims 15 anys, però el nombre de nous infectats fa anys que no baixa. A Terrassa la xifra és d'un 8%. La Fundació Docència i Recerca de Mútua de Terrassa ha engegat la primera plataforma de micromecenatge Testimonialis amb un projecte inicial a Kènia per prevenir la transmissió de la malaltia de mares a nadons. Espanya és el país d'Europa amb el percentatge més alt de noves infeccions de sida. Un fet extrapolable a Terrassa, on els últims 6 anys el nombre de casos nous són entre un 8 i un 10%. Aquestes dades evidencien el relaxament de la població i les retallades en programes preventius. És a dir, seguim tenint una xifra inacceptable de nous casos, i això és degut al que dèiem, retallades econòmiques, al Ministeri de Sanitat o al Ministeri, diguem, el Pla Nacional de la Sida, que depèn de la Direcció General de Salut Pública, va retallar un 75% el seu pressupost l'any passat per tot el que era la sida. Què ha passat? Doncs, bueno, ni s'ajuden a ONGs que d'alguna manera fomenten i ajuden, doncs, als col·lectius d'afectats, tampoc hi ha personal, que perquè s'ha retallat pràcticament amb estructura moltíssimes persones, és a dir, s'ha quedat molt coix. Tot i que la sida s'hagi convertit en una malaltia crònica a Occident, els experts alerten de la necessitat de mantenir les mesures preventives. D'altra banda, la Fundació Docència i Recerca de Mútua de Terrassa impulsa la primera plataforma de micromecenatge Testimonialis per a projectes científics i d'investigació. El primer projecte és per prevenir la transmissió de la sida de mares a nadons a Kènia, que intenta fer una prevenció integral de tot el que, de la potencial transmissió del virus de la sida de la mare seropositiva que està embarassada en el seu fill. En els països industrialitzats això és pràcticament zero, perquè les persones les tractem i a més els no poden donar llet materna, està prohibit, però en canvi en el tercer món això és diferent. Aquest projecte, coordinat per la Societat Espanyola de la Sida i el Ministeri de Salut de Kènia, costa 7.800 euros. El 75% d'aquest cost ja està cobert amb les primeres aportacions que es poden continuar fent fins al mes de gener. Els mecenes rebran diferents incentius a canvi, com ara entrades a concerts, llibres o peces musicals. En el nou testimoniali s'impulsen dos projectes infantils més, l'un contra l'autisme i l'altre contra la celiaquia. Marxem ara fins al Teatre Principal, on aquest diumenge s'ha fet la gala dels terrassencs de l'any. Sílvia Alcàntara, Rafael Aróztegui, Andreu Enric i Maria Galí han rebut aquests guardons tan especials que atorga des de fa 44 anys el Social.
Sílvia Alcàntara, Rafael Aróztegui, Andreu Enric i Maria Galí són les quatre persones que han rebut aquest diumenge al migdia el diploma que els acredita com a terrassencs de l'any 2013. El teatre principal s'ha omplert de gom a gom per assistir a la gala organitzada pel Centre Cultural El Social. Enguany, les glosses han anat a càrrec d'Anna Muñoz, que ha fet un repàs a la trajectòria vital de cadascun dels finalistes. A Sílvia Alcàntara se li ha reconegut la seva vessant literària, centrada en l'èxit del seu llibre Olor de Colònia i la defensa de la llengua catalana que ha fet des de diversos àmbits. De Rafael Aróztegui, el jurat ha destacat la memòria històrica de la ciutat que ha fet a través de la fotografia i la seva incansable col·laboració amb diverses entitats de Terrassa. Pel que fa a Andreu Enric, s'ha enfatitzat la seva vinculació amb els moviments socials mitjançant la seva trajectòria esportiva i la posada en marxa del projecte Stick for India i el torneig solidari dels clubs d'hoquei de la ciutat. Per últim, Maria Galí ha estat homenatjat per la seva dedicació al front de Mina Aigües de Terrassa i la Cambra i per participar en diversos projectes socials de la ciutat, així com iniciatives benèfiques adreçades a col·lectius de risc. Sílvia Alcàntara ha parlat en nom dels quatre guardonats. Si aquesta era la terra dels meus fills, també era la meva. I vaig començar a interessar-me pels costums, per la cultura, i sota l'aparença del món obrer industrial, hi vaig descobrir museus, monuments, l'afició al jazz, la pintura, la fotografia i tantes altres coses. I sense oblidar les meves arrels, encara que només sigui terrassenca d'adopció, dic amb molt d'orgull que sóc terrassenca de cor. Moltíssimes gràcies. L'elecció dels quatre finalistes l'ha fet un jurat format per responsables del social, terrassencs d'altres anys i representants d'entitats socials. La cerimònia ha acabat amb un petit recital del grup de música local Sinfònics. Enric Fossas ja és el nou rector de la UPC. Aquest matí el catedràtic d'Automàtica i doctor en Matemàtiques ha pres possessió del seu càrrec en un acte celebrat a Barcelona. Fossas ha promès transparència i ha destacat el model territorial de la Politècnica. El catedràtic d'Automàtica i doctor en Matemàtiques, Enric Fossas, ja és nou rector de la Universitat Politècnica de Catalunya. Ha pres possessió del seu càrrec aquest dilluns a l'auditori de l'edifici Vèrtex a Barcelona. Fossas va ser proclamat rector pels propers 4 anys el passat 19 de novembre, obtenint el 57,4% dels vots en les eleccions del dia 13. Ha assegurat que el seu és un projecte engrescador i que vol comptar amb la col·laboració de tothom. Ha promès transparència i ha destacat el model territorial de la Politècnica. Reivindicar també el caràcter territorial de la nostra universitat amb alguns centres més que centenaris que ens permet incidir en el marc econòmic i social a l'Anoia, al Bages, al Baix Llobregat, al Barcelonès, al Garraf, al Maresme i al Vallès Occidental. El conseller d'Economia i Coneixement ha assegurat que tan aviat com puguin milloraran el finançament de les universitats, però que aquestes han de potenciar la col·laboració público-privada. En el seu discurs de comiat, el fins ara rector, Antoni Giró, ha destacat que després de 2 anys molt difícils marcats per les retallades i per decisions molt doloroses, s'aconseguirà tancar l'exercici gairebé sense dèficit. El procés de renovació de càrrecs a la Politècnica continua. El proper 4 de desembre, professors, alumnes i personal d'administració i serveis de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa estan cridats a les urnes per escollir director. Xavier Canyabete, actual director del centre, és l'únic candidat que es presenta per renovar el mandat 4 anys més. Parlem ara de la Maurina, setmana d'obres i talls de trànsit en aquest barri arran d'uns treballs d'inspecció de clavegueram que s'hi han de fer. Entre avui dimecres, durant tot el dia, no es podrà circular ni estacionar al carrer Don Bosco, entre l'avinguda Santa Maria Mazzarello i el carrer Núria. Els veïns podran circular excepcionalment pel passatge de l'Olivera. D'altra banda, també avui i demà, durant tot el dia es tallarà totalment el trànsit i es prohibirà l'estacionament al carrer de Sant Marc, entre els carrers Severo Ochoa i Pare Llaurador. L'alternativa a aquest tram és circular pel carrer Isaac Peral i a la cantonada girar a la dreta pel carrer Alexandre Vell.
Una vintena de ciclistes terrassens ja poden fer de guies de rutes per la ciutat. Aquest diumenge han rebut el carnet que els acredita per dirigir grups nombrosos. Agents de la policia municipal han impartit aquests cursos que busquen potenciar l'ús de la bicicleta. Més d'una vintena de persones han rebut aquest diumenge el carnet que els acredita com a guies ciclistes i que els permetrà dirigir grups nombrosos quan fan sortides per la ciutat. Els cursos han estat impartits per personal de la Policia Municipal de Terrassa que ha fet les tasques de formació. Durant l'acte, Bici Terrassa Club ha lliurat les armilles oficials de guia ciclista a tots els participants. Fundamentalmente lo que pretendemos es promocionar el uso de la bicicleta y entonces cualquier cosa que vaya en esa dirección ya nos va bien. Para empezar, desde luego, hacemos salidas por aquí, por Terrassa y por los alrededores. Amb aquest curs de formació de guies ciclistes el que hem volgut és formar el màxim possible de voluntaris del Víter perquè puguin guiar grups amb seguretat. Les que fem habitualment i sobretot les que ens pugui oferir qualsevol entitat. I per tant, fem una crida a totes les associacions de Terrassa que vulguin fer una sortida o escoles, que comptin amb nosaltres, que ho farem gratuïtament i els portarem a conèixer la ciutat en bicicleta amb els nostres guies ciclistes. Aquests cursos formen part del Pla de Promoció de l'Ús de la Bicicleta Terrassa 2012-2013. Una vintena de persones s'han concentrat a primera hora d'aquest dilluns a les portes dels jutjats. Companys i companyes d'Ivonne García, delegada sindical de Comissions Obreres a l'empresa Europastri, líder a Espanya en massa congelades, li mostraven així el seu suport. Aquesta treballadora va ser acomiadada el passat 27 de juny per motius disciplinaris, acusada d'haver comès una falta molt greu amb la intenció de perjudicar l'empresa. Aquest dilluns s'ha celebrat el judici on García demanava la seva readmissió. Segons Comissions Obreres, Ivonne García impulsava la candidatura d'aquest sindicat i havia secundat la vaga en defensa del conveni de masses congelades, convocada per Comissions i UGT el passat 23 de maig. Per aquests motius, diu el sindicat, Europastri va acomiadar-la. La treballadora creu que la van fer fora per repressió sindical i demana que l'acomiadament es declari nul. La sentència es coneixerà d'aquí a dues setmanes. Obrim els esports amb una nova victòria del Terrassa Futbol Club que referma els agarens en la zona de play-off, en quarta posició. El porter del Terrassa, Ortega, ha estat el gran protagonista del partit contra el Gavà amb les seves aturades, inclosa un penal en el minut 90. El gol de la victòria l'ha aconseguit Sergi Pérez. El Terrassa ha trencat el malefici de Gavà, on no havia guanyat en les tres últimes visites i aquest diumenge ha superat els del Baix Llobregat per 0-1. Sergi Pérez ha estat l'autor del gol, tot i que el gran protagonista ha estat Ortega. Amb les seves intervencions, el porter ha salvat l'equip de la derrota. Blanchard, Borreda, Luca Ferrone i Bayong, aquest últim en un 1 contra 1 davant d'Ortega, han pogut avançar el Gavà. Però quan pitjor ho estava passant al Terrassa, ha arribat el gol. En el minut 28, Batanero treu una falta i Sergi Pérez remata de cap al fons de la porteria. El defensa, doncs, tornava a marcar després d'haver-ho fet en la jornada anterior. Els de Miqui Carrillo han pogut fer el segon abans del descans, però el xut de Gallar ha sortit fregant el pal. En la segona meitat, Ortega i la falta de punteria dels jugadors del Gavà han permès al Terrassa mantenir-se per davant en el marcador. Els locals han tingut la millor ocasió per empatar en el minut 90. L'àrbitre ha assenyalat unes mans més que dubtoses de Carles Montoro dins l'àrea. David, però, s'ha trobat amb Ortega l'heroi del partit. Content també per Ortega i sobretot per la victòria. Però podies haver regalat el partit als primers 15 minuts. Després penso que l'equip ha estat bé, ha controlat el partit, ells han tingut un parell, nosaltres hem tingut dos o tres, hem fet perill a pilota parada també. Penso que l'equip després de segona parada ha estat partit molt controlat. L'última jugada del penal, una jugada absurda de Montoro, i es podia haver costat dos punts, però Ortega ha fet una gran parada. La Lliga s'atura durant una setmana perquè la selecció catalana amateur disputa la primera fase de la Copa de les Regions. En la convocatòria feta pública aquest dilluns ha entrat el davanter del Terrassa, Montoro. I en waterpolo masculí, el Club Natació Terrassa ha superat per 9-6 el Real Canoe. Amb aquest resultat, l'equip agarenc li treu el segon lloc de la classificació al Mataró.
El Club Natació Terrassa ha sumat la sisena victòria consecutiva després de guanyar aquest dissabte el Real Canoe per 9-6. Aquest triomf, combinat amb la derrota del Mataró davant l'Atlètic Barceloneta, situa els de Dani Nart en segona posició a la Lliga. Partit molt equilibrat, amb avantatge inicial per als madrilenys, que han fet el 0-1 mitjançant Alejandro Bustos. Però en els últims dos minuts del primer quart, els agarencs han capgirat el marcador amb una diana de Jordi Pérez i dos gols més de Sergi Mora. L'atacant manresà del Natació, màxim realitzador del partit amb 4 gols, ha fet el 4-1 a l'inici del segon període. A partir de llavors, el Natació ha controlat molt bé el partit, realitzant un gran treball defensiu. Al descans, el tempteig era de 5-3. Una nova acció de Mora, a la represa, donava de nou 3 gols d'avantatge al Natació, però el Canoe ha sabut reaccionar i s'ha col·locat a un d'empatar 7-6 quan quedaven 4 minuts per al final. Els de Nart, però, han estat encertats en atac i dos gols d'Ivan Gallego en el tram final han acabat sentenciant. El Canoe, hem explicat moltes vegades, és un rival directe, és d'aquests rivals que quan fiques a l'agenda a l'inici de temporada doncs ja marques en vermell. Són punts molt importants i, a més, aquests aquí a casa. No? Estem molt satisfets, amb una sèrie bona en aquesta sèrie de partits que no es podien perdre els punts i ara, seguir, la motivació és alta i bona. El Club Natació Terrassa defensarà la segona plaça d'aquí dues setmanes quan visiti el tercer classificat, el Mataró. I en categoria femenina, les noies del natació també han guanyat el darrer partit disputat. L'equip de Xavi Pérez ha vençut el Natació Hospitalet per 10-3, pujant així a la cinquena posició amb 11 punts. Partit plàcid el que ha disputat el Club Natació Terrassa davant el Club Natació Hospitalet en partit corresponent a la sisena jornada de la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. Victòria contundent per 10-3 que permet al conjunt de Xavi Pérez pujar fins a la cinquena plaça amb 11 punts, a només un del tercer classificat al Mediterrani. El Natació ha demostrat ser molt superior i no ha donat cap opció al seu rival, un dels nou vinguts a la categoria. Al descans ja guanyava per 6-1 amb 3 gols d'Alba Sánchez i 2 més de Gemma Gutés. Les agarenques, però, no han exhibit el mateix ritme de joc en els últims dos períodes. D'aquí que el tècnic terrassenc demana més intensitat a les seves jugadores per als pròxims partits. Hem estat molt superiors a l'Hospitalet avui, però tot i això ha sigut un partit més aviat dolent, amb molt poc ritme. Ens hem contagiat de la seva intensitat i sí, hem començat amb bon ritme i amb bona intensitat, però la que han anat passant les parts l'hem perdut. Avui no ha passat res perquè hem sigut molt, molt superior a elles, però de cara al futur, quan tinguem rivals que siguin més complicats, hem de millorar en aquest aspecte perquè si no, en aquests partits on de veritat hem de donar la cara i hem de tenir el to, no el tindrem i els rivals ens passaran per sobre. En la pròxima jornada, derbi a Canllong contra el totpoderós Club Natació Sabadell. Terrassa ha viscut aquest dissabte el Correllengua 2013 amb diverses activitats sota l'epígraf de Llengua, Cultura i Llibertat, 10 anys sense Miquel, Martí i Pol. Les activitats han començat a les 11 del matí amb la pujada a la Mola i posteriorment la lectura del manifest i encesa de la flama del Correllengua. Ja a la tarda s'han celebrat una cercavila des de la Torre del Palau fins a la plaça Vella amb la flama del Correllengua. Després del Parlament, amb la lectura del manifest de la coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana, s'han pogut veure les actuacions dels bastoners de Terrassa, de l'Esbart Ensaire del Vallès i danses populars. També hi ha hagut un recital de poesia i música en viu. El Teatre Alegria ha acollit aquest cap de setmana el Mart, Microarts Terrassa, un nou operador del programa escènic de la ciutat. El Centre de les Escèniques de Terrassa, el CAET, ha convidat creadors i companyies agarenques de diferents disciplines escèniques. Aquestes han pogut presentar peces originals i inèdites en les dues sessions de Microarts Terrassa, basant-se només en tres directrius. Peces curtes amb un màxim de 15 minuts, pertanyents al seu àmbit i amb un tema comú, l'engany. L'objectiu de la mostra ha estat la de prendre el pols a la creació contemporània de la ciutat i incentivar el llenguatge propi. Tres setmanes i dos dies. Em vaig equivocar. Amb franquesa, mira'm, tinc 37 anys. Estic una mica gorda, d'acord, però jo me'n vaig a casa.
Ens acomiadem avui amb l'exposició Assonant i Dissonant, una mostra que recull el treball de l'artista Anna Alegre amb tècnica mixta d'acrílic i carbonet. Amb aquesta exposició, que es pot veure fins al 7 de gener a la Casa Soler i Palet, i la música d'Andy McKee, us deixem. Més informació al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi molt bé.